I avui a Spoiler tenim aquí un enviat especial de Spoiler, de Butaca 107, de Rap 107, en Carles Gàrries, al Festival de Cinema de Sitges, el festival més important que se celebra a Catalunya de cinema, ja no només de cinema fantàstic i de terror, sinó quasi de tot. I que li encanta sempre en Carles anar al Nexus. Què tal, Carles? Com està anant? Doncs mira, primer, molt content, perquè quan estàs aquí ja estàs en un altre món, estàs al món de Sitges, que és un món diferent, és un món fantàstic i és un món de viure tot això que el terror, Estàs... Des del primer dia estàs anant? Ja ets des del primer dia? Jo poso una tenda de campanya aquí el primer dia i ja fins a l'últim dia estic aquí voltant, home, és el que estic a fer. Escolta, acabes de sortir d'una pel·lícula que es diu Canina, que surt l'actriu Amy Adams. Què tal? Mira, de les pel·lis també, no sé què em passa aquest any, que estic disfrutant tant. És una de les pel·lis del festival i tothom que ha sortit de la projecció ho hem pensat. És licantropia amb gossos, però amb una Amy Adams estel·lar, una Amy Adams diferent de la que hem vist. I mira que Amy Adams és una persona que sempre ens agrada moltíssim. Doncs aquí li ha donat una volta més. Parla sobretot de la maternitat, del que és ser mare, el renunciar a tot el que és, i al final és una cosa molt animal, molt canina, et destrossa l'ànima per dintre. I tot això amb una ironia i amb una manera d'explicar-te-la que entres dintre de la pel·lícula de seguida. És una pel·lícula per veure en parella, per veure realment aquesta dicotomia entre home i dona, cadascú al que renuncia i inclús amb aquesta societat. És una pel·lícula que semblava una cosa que anava a ser una pel·lícula divertida i al final és més que una crítica a la societat. Els homes ens deixen una mica tocats o no? Sí, com som. Sí, moltes vegades és el que es passa. Això ho sabem. Ens deixa com estem. Però bueno, n'hi ha una reflexió final amb la qual dius, mira, tot el que m'estàs dient és veritat. Al final el que tenim que fer molts és recapacitar sobre el que l'home té que aportar a la parella i el que té que aportar, sobretot el que és el continuar l'espècie humana, continuar els nostres fills. Hi ha un parell de crítiques a totes aquestes modes últimes de el nano me'l porto a la biblioteca perquè canti, perquè... mira, els rius, però al final dona una volta sencera per veure que la humanitat continua. La humanitat continua i la humanitat continua visquent i amb una fortuna final dient escolteu, tenim que viure entre tots. Molt bé. És que, mira, surto ara mateix i... Surts encantat, ja ho veig. Ara quin planning tens? Avui quin planning tens? Doncs mira, ara tindrem Basileia, una pel·lícula italiana que parla sobre els jocs de la màfia, però dintre d'una perspectiva de nimfes, de màgia, de tota la màgia calabresa, una cosa que té molt bona pinta. Després tindrem una entrevista amb el Aboregón con fantasmes, una pel·lícula divertidíssima, manxega, com si a Pedro Almodóvar li poses una miqueta de muchachada de nuit, divertida, et riuràs. És pel·lícula d'esquetxos tota passada en la Manxa, però amb un humor que possiblement a Boleo nosaltres li coneixem d'altres festivals amb el que hem estat amb ell i parlarem amb ell i veureu que és molt divertit, molt cachondo i sobretot amb una màgia manxega xulíssima. I avui, The Kingdom, que té molt bona pinta. The Kingdom, vale. Sí. Tu ja vas començar el dijous, oi? Sí, des del dijous estem aquí. El dijous... És un any diferent, sí. El dijous havies veure ja The Damned.
O no, aquesta? No, vaig veure Presents, la Presents, la pel·lícula, sí, la Presents. de Soderbergh, la Sí, pel·lícula de Soderbergh. que va venir el Steven Soderbergh. I què tal aquesta? Mira, saps, és un any diferent. Tu te'n recordes d'aquells anys en el qual el terror era un terror com culte. Sí. Saps, això que li deien el terror d'altos, de sobredimensionat. Bueno, aquest any tenim 3 tipus de terror durant aquest període. Tornem a tenir zombis, però ara ja no són zombis, ara són infectats. Vale. Tots són pandèmia. Els zombis han mort, viva l'infectat. Viva l'infectat. I amb això hem tingut Apocalipsis Z. Ah, sí, el principi del fin. Aquesta què tal? Molt divertida. És una pel·li d'aventures, com les primeres que tu imagina't, però això passant a Espanya. A part, crec que és Galícia, en un lloc de Galícia en concret. Bueno, el director és català, és en Carles Torrents, sí, oi que sí? Hem parlat amb ell i és molt content, sobretot d'estrenar-la a cines, perquè és una pel·lícula per veure a cines. El que passa és que, com és Amazon, l'estrenaran el dia 31 d'octubre i l'estrenaran directament a plataformes d'Amazon. Escolta, que és semblant a 28 dies després, una mica, o no? No, és més aventures. Vale. És més aventures. Imagina't que a part, el protagonista que li vam entrevistar és un tio que li veus, és un heroi. És un heroi que el Francisco Ortiz és un heroi que és el meu nou heroi. I ha estat basat tot amb uns llibres de Manel Loreiro, que és una persona que era advocat i va començar a fer el seu podcast, el seu blog, i a partir d'aquí la gent li va començar a llegir, va començar a anar a llistes de llibres d'Amazon que van començar a escriure, inclús ha estat entre els primers als Estats Units, i és una trilogia. Esperem que continuï la trilogia molt, molt divertida, molt aventura una darrere l'altra, i amb un heroi amb el seu... Saps la típica pel·lícula que tens els seus... l'heroi i els seus companys, que segons van passant diferents coses, continua l'aventura? Doncs això és Apocalipsis Z, divertidíssima. I Presents de Soderbergh m'agrada, perquè és la típica... és tornar al Soderbergh de tota la vida. El Soderbergh que no s'estanca com les últimes pel·lícules que ja deia, mira, agafo el piloto automàtico i faig una pel·lícula. No, ha agafat una perspectiva de, saps, la típica vista d'ull de peix? Sí, sí. La típica. Doncs tota la pel·lícula és així, perquè estem agafant sempre el punt de vista de la presència que tenim dintre d'aquesta casa. I a partir d'aquí comencen a succeir moltes coses i és pel·lícula encantada amb l'esperit per dintre. De disfrutar també. El Soderbergh. Hi ha entrat i hi ha que no ha entrat. Però és un Soderbergh com el del principi, un jugador que juga molt amb tu, que s'ho ha passat bé, que ja no tenia ganes de fer grans pel·lícules amb grans pressupostos, i ha dit, mira, aquesta és per tu. Nexus, tu no et va agradar Terrifier 3? Jo és que no... Jo soc de terror cutre, però és que quan el terror cutre està buscat, jo no soc tant de Terrifier. Vale. Ni l'1 encara l'havia vist. Vaig veure l'1 per la 2, perquè te'n recordes... No deixa de ser un slasher, és un slasher de tota la vida, no? Sí, però no és un slasher molt dir. No és un slasher que diguis, estic disfrutant com slasher. No, realment. És gore, és molt gore. És gore, però és un gore molt, molt forçat. No és un gore que diguis, m'ho estic passant bé. Vale. N'hi haurà gent que sí, però tampoc... No ha hagut unanimitat, tampoc la gent l'ha posat molt bé. Els més frics sí, els que més li agrada aquest tipus de cinema gore, poder sí. Tampoc pensis. El que passa que hem tingut el clown, el pallasso, tots els dies per aquí, que em dava por. Això sí. Un tio gran que jo deia, no sé per on sortia aquest home. Això sí que feia por. Escolta, el divendres també no vas anar a veure, oi? Freaks, la parada dels monstros?
No. No, però vaig veure una que era molt semblant a la Parada dels Monstres, que tothom estem parlant d'ella. Ah, digues. La Substància. Ah, digue'm, què tal la substància? La de Demi Moore. Què tal? Escolta'm, és... mira, just amb la que he vist avui, la pel·lícula... És el Poor Things de l'any passat. Vale. La pel·lícula Coralie Farrier va guanyar Cannes i amb raó. Hosti, surt la Demi Moore, i surt la Demi Moore. És una pel·lícula francesa, si no m'equivoco. Sí, senyor, sí, senyor. Sí. És com si agafessis totes les pel·lícules de por que tu t'agraden, tots els monstres de por que tu has vist, aquestes històries com les de Dorian Gray, i sempre buscant el que és el que està passant a la nostra societat amb el tema de la joventut sempre, ser sempre jove, i a través d'aquesta substància. Però a la vegada tens Cronenberg. Es tornes, com sempre, Cronenberg, però Cronenberg amb estar pur. Pur. Demi Moore fa un paper d'aquest de... Jo crec, no sé si estarà o no estarà nominada, però estic segur que molta gent parlarà d'ella pel seu paper. Sí, perquè no és una actriu que m'agradi massa, a mi, precisament. A qui t'agradarà. Vale. Dennis Quaid, també surt Dennis Quaid, oi? Sí? Dennis Quaid em recordava com a Boogie Nights, aquell paper que va fer en aquell moment, correcte. El Burt Reynolds i tot, d'aquest tipus, com el creador d'una cadena de televisió molt boig que li queda molt bé a la pel·lícula. I després tenim la filla de l'actriu que sortia també a la pel·li del Tarantino, que ara està triomfant, que és filla de... l'altra protagonista. La Margaret no sé què qual, i em sembla que sí. Sí, la Margaret. És filla d'una actriu, de l'Annie McDowell. Vale. És filla increïble. Fan un duet, a part, és una pel·lícula que per elles dos era arriscada, molt arriscada, i ha sortit molt bé. Però és que tens, a part de tenir molt Cronenberg, tens molt Carpenter, n'hi ha moments de Carrie, n'hi ha moments de Dorian Gray, l'estàs veient i estàs dient, és com l'any passat quan vam veure Poor Things. Sabien que estàvem veient una molt bona pel·lícula. L'hem de veure aquesta. No vas veure, oi? Centaures de la nit no la vas veure, aquesta, no. D'en Mar Retxa, no. Aquesta no? No, però com parlem amb tothom diu el que pensa. Pensem que no és una pel·lícula tant com de festival. Ah, vale. No, és una pel·lícula que sí, que està bé, que tothom diu que és una gran pel·lícula de Mar Retxa, però no és una pel·lícula que diem d'estar de festival. Mira, acaba de baixar ara mateix el director de l'Hoyo, que li vam entrevistar ahir. I ahir què vas veure? Ahir Rich Flew, la del director de l'Hoyo, que a la vegada, Rich Flew ha estrenat a la vegada, el divendres va estrenar l'Hoyo 2 i ahir va fer Rich Flew, que el Rich Flew és com, t'imagina't, hi ha un moment en el qual els milionaris agafen un virus letal. Sí, saps? Rich Flew, vale. Sí, és el mateix director, el Galvez. Que és basc, oi que és un basc? Sí. Li vam entrevistar. És el de l'Hoyo, és el director de l'Hoyo, vale, sí. Ha fet l'Hoyo, va fer, el divendres van estrenar l'Hoyo 2 a Netflix, i ahir va estrenar Rich Flew. Doncs és això, és aquesta història en la qual la gent amb més calés agafen una malaltia i els pobres van a per ells. Com em dones compte, tots són malalties i coses rares. Vale. Però està molt bé per el tema de la classe social. Vale. I és una faula a la inversa. D'acord? Els pobres començaran a dominar el món mentre els rics comencen a morir-se. Vale. Quan més calés tinguis a la teva butxaca, pitjor. I el que surt molt bé retratat és una pel·lícula en anglès, amb la Mary Elizabeth Winstead, que fa un paperat, però hi surt molt bé Barcelona. Encara que sigui
amb producció basca, parlada anglès, Barcelona surt preciosa, surt a tot arreu. No. I hi ha moments en els quals veiem el Museu de la Ciència, veiem llocs veus Barcelona. emblemàtics. Sí, està... No vas anar a veure Los Chicos del Maíz, oi? No. No, ja no la veig. També la feien. Escolta, tu ets dels que es queda sempre a la sala auditori, Melià? Sí, normalment el que faig és tenir Tramuntana i Melià. O sigui, els dos... No vas a l'escorxador, a l'escorxador no vas. A l'escorxador vaig baixar, està més petit que abans, sembla una sala... Últimament l'escorxador sembla més una tele gran, perquè últimament, quan hi ha teles de 50 o 60, sí. És la primera reparació i tenim clar. El que passa també que el Retiro està en obres i està tot molt repartit aquest any. Sí, hi ha el Centre Cultural Miramar, a la Sala Llevant... Sí, aquí estan fent més el que són animació, molta costa d'animació, i aquí dalt, doncs, les pel·lis normals entre el Prado, l'escorxador, i sobretot a l'escorxador estan fent molt el que són pel·lis peruanes. Coreanes. Vale. Per coreanes, del que he vist, hi ha una que es diu Exhuma. Vale. D'acord? Exhuma és... Que et va agradar? Molt. Exhumacions de cadàvers. Vale. Perquè demanen hi ha l'espírit que potser no és l'ànima que no està visquent com volia, llavors té alguna cosa amb la qual es queixa amb els seus familiars, perquè tota aquesta tradició està allà a Corea, i en aquell moment truquen que un grup especialitzat en fer aquestes exhumacions, i a partir d'aquí comencen a buscar la tomba i veure per l'excavació i veuen què li està passant. Vale. Mentrestant hi ha una sèrie de ritus al costat que està molt bé. Però què passa? A la vegada és una al·legoria sobre el que va significar la dominació del Japó a Corea. Vale. Vam entrevistar el director, ens ho va explicar i l'únic és que dura 2 hores, quasi 40. 2 hores... Un pèl llargueta, no? Un pèl llargueta. És llargueta, que potser una miqueta més curteta no hauria estat malament, però a mi em va agradar molt. Escolta, els de premsa teniu un espai concret o allà s'asseu a la primera cadira que trobes? Els de premsa tenim les nostres cadires ja assignades. Vale. Saps? Vale. Nosaltres tenim les nostres cadires assignades. Perquè és grandiós, l'auditori Melià és molt gran. Sí. L'auditori... I a part, és una gossada. Veure les pel·lícules aquestes... Amb aquella pantalla supergran, oi? Fetge, és tan gran. Jo crec que és un dels millors cines que tenim a Catalunya. Està clar, sí. D'aquest dient de gran espai, de fer un aconteciment... Mira, jo he entrevistat durant aquests dies molts directors ja portem 8, 10, no ho sé. Aquí comença, si no saps... I tothom el que li agrada és això, és tenir aquestes sales sempre plenes. Clar, lògic. És que veure una sala plena és el millor que pot passar. Vas anar... entregada. Sí, clar, gent entregada. Vas anar a la Zombie Walk? Em vaig disfressar, ja et deixaré... Però no vaig... No. Em vaig quedar com es deia, el pistoletazo de salida. No vam fer més. Però hi havia molts. Hi havia molts, no? Hi havia molts disfressats, no? Sempre. I abans de pandèmia n'hi havia molt més. Ara n'hi ha molta gent, però no tant com abans. No tant com abans. Però és molt divertit. Veure Sitges amb tota la Zombie World... És divertit. És divertidíssim. I mira, ahir vam veure el Testi, a Franco Testi també, el gran senyor, i ara veient el director didàctic. Escolta... Que és molt xulo, et poses aquí. Mira, ara he passat també el Bayon. Tu et quedes d'aquesta zona o te'n vas per la zona de l'església i tot allò? També te'n vas? No, jo normalment... Et quedes aquí? El que passa que totes les entrevistes les fem aquí. Ara tinc la que t'he explicat i quasi totes les tenim aquí. Jo me'n recordo que feia viatges, m'anava a dinar por ahí, perquè dineu aquí mateix, no? També?
El que passa que abans sí que et donava temps per dinar, però ara tenim potser una de les 11, després de les 12 i després una altra de les 3. Vale. Hi ha dies que sí que et donen temps i hi ha dies que no et donen temps. I et menges un tentempié i ja està, no? Vull dir, sí, jo porto ja els meus bocates de casa, faig cada dia mi paret sitges amb els bocates fets i entre com ara, entre una i l'altra fem almost, perquè si no aguantarien tot el dia aquí. I has anat a alguna presentació d'algun llibre o alguna història que hi hagi per aquí, també? Sí, he estat amb les dues presentacions dels 2 llibres que han fet, perquè això m'agrada molt, sempre els comprem. Són les 2 presentacions dels llibres que ha fet directament la gent de Sitges, del festival. Sí. Un que es diu La Feria de les Sombres, que està coordinada per Ángel Sala i Jordi Sánchez Navarro. Ángel Sala és el director, sí. I després Horror Guild, que està molt, molt bé, Woman in Fan Europa, que està coordinada per l'altra directora, diguem, del festival, la Mònica García Massaguer. Són 2 llibres que estan molt bé. I el millor és que tenim aquí el que és l'EFNAC, que fa un munt de presentacions de llibres, còmics. Mira, han presentat un llibre sobre com és el Federati, que és preciós, amb unes il·lustracions. Cadascú porta les seves publicacions i està molt bé. I ara ja estem a l'espera de veure a Capitán Barbosa, que en principi crec que arriba el dissabte. Doncs fins aquí estaràs. Jo crec que la setmana que ve ja sí que ens explicaràs com ha anat, en faràs una d'això. Parlarem una miqueta de tot. Que van guanyar. Estaràs a butaca ja o encara no? Depèn, perquè possiblement, si em donen l'entrevista que m'han dit de la filla de Steven Spielberg, estaré fent l'entrevista a la filla. Home, doncs aprofitar. No ho sé, depèn de la filla. Aprofitar. Mai saps, n'hi ha vegades que sí, la filla de Steven Spielberg. Bueno, demà aniràs a la de Nacho Vigalondo, no? Home, sí. Daniela Forever, a primera hora, ja tenim l'entrevista després. Molt bé. Estàs a tope. Ja veig... Ja ho podeu escoltar, el Carles Gàrries, que està a Butaca 107, que està al Festival de Sitges. Escolta, que disfrutis, et deixo perquè segur que tens més històries ara aquí per entrevistar i més gent. Ara entrem a la següent, a Basilella. Escolta, que et vagi tot molt bé. Moltes gràcies, company, cuideu-se molt. I si podeu, baixeu a Sitges, que encara queden dies.